Anem a seguir. Capitans, este és l'últim acte com a màxims representants de les vostres comparses. Un any que haurà sigut màgic per a tots vosaltres. Avui tanqueu un cicle inoblidable. Heu viscut el somni de tot fester, que és ser capità. Enhorabona a tots. La festa d'O'Neill no sols es viu entre el 22 d'abril i l'1 de maig, ja que tenim el dia d'avui, la volta i presentacions de llibre de festa i capitans. Tots aquests actes també formen part de les nostres festes. Com ha dit Sergi, la música és una peça fonamental del puzzle que podríem titular Festes de Moros i Cristians d'O'Neill. Avui gaudim del nostre centre instructiu musical i de la seva música, dirigit per Carles Esteve, que va interpretar l'himne de la UNDEF. Un fort aplaudiment. Tots els que heu sigut capitans sabeu l'emocionant que és. Jo no he tingut el plaer de ser-ho, però veient capitanies a la meva comparsa, la dels Moros, puc tindre una xicoteta idea de l'emoció que porta ser capità. Recorde la capitania d'Uixara, fa 2 anys, quan en l'entrada va caure una ruixa que quasi ximbuixejant. Però Sandra dia, no passa res, després de la tormenta ve la calma. I així va ser. O l'any passat, quan en les reunions de l'Associació de Reis Raül mos dia, ara estem ben regalets i després anem a veure una cosa del Boato. Mare, quanta faena! Faena recompensada després en tot l'efecte de la comparsa i dels teus familiars i amics. Gràcies a tots vosaltres per posar llum, música, color i pólvora a l'espectacle de la nostra festa. Per començar amb el canvi de banderes, preguem l'assistència de la presidenta de l'Associació de Comparses, Anna Jiménez. Capitans, amb el canvi de banderes acaba el somni. Per a vosaltres, capitans del 2018, comença el somni. Comencem amb la comparsa dels cristians. Preguem la presència de la seva presidenta, Maria Mira Pallà, i la dels capitans del 2017, Carmen Rodríguez García i Antonio Reche Rodríguez, que faran entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018, Sara Roque Camarasa i Miguel García Vidal, en representació de la capitania Arquero.
Per la comparsa Biscaïns preguem la presència d'Álvaro Casero Albero i la dels capitans del 2017, David Martínez Binader i Gràcia Maria Martínez Binader, que fan entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018, Maria Teresa Sempere Vilaplana i José Esteve Vila, en representació de la capitania Cosacas. Per la comparsa Estudiants, preguem la presència del seu vicepresident, César Juan, i la dels capitans del 2010, Ana Tormo Hernández i José Ramón Berenguer Vicent, que fan entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018, Esther Esteve Tormo i Jesús Esteve Tormo, en representació de la capitania Germans Esteve Tormo. Enhorabona als nous capitans del bando de la Creu, als quals anem a dedicar la marxa cristiana Antebellum, de Francisco Valor Llorens, que interpreta el Cimo. Thank you.
Bé, ara és el moment de presentar els capitans del bando moro. Que jo no sé si l'acabaré perquè van a tirar-me. Per la comparsa Moros, preguem la presència de la seva presidenta, Elvira Quilis Arques, i la dels capitans del 2017, Raquel Martínez Mira i Raúl Ferrer Martínez, que fan entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018, Esther Buendía i Juan Manuel Buendía, en representació de la capitania Zuaia. Per la comparsa Marrocs, present la presència del seu president Santiago Almazán Rivera i la dels capitals del 2017 Daniel Vilarrico i Maria Salut Berenguer Luna, que fan entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018, Isabel Rivera Ferri i José Tadeo Almazán Navarro, en representació de la capitania Família Rivera. Per la comparsa Moros Artistes, preguem la presència del seu president Pachi Fernández i la dels capitals del 2017 Charo Fernández Moreno i Francisco Fernández Moreno, que fan entrega de la bandera de la comparsa. Preguem ara la presència dels capitans del 2018 Raquel Berenguer Payà i Santiago Berenguer Payà, en representació de la capitania Alea Zairí. Enhorabona a tots els capitans del bando de la mitja lluna per l'aventura que aneu a començar avui. Per a començar-la, què millor que fer amb la marxa mora tarda d'abril, de Mando Blanquer.
Sergi, de Saguasa, que ve la jefa. Perdón. A continuación, la presidenta Ana Jiménez es dedicará unas paraules. Ay, gracias, qué majos. Bona vesprada a tots, festers i festeres, colivencs i colivenques i públic en general. Gràcies per assistir a aquest acte del mig any. Un año más nos encontramos con un acto importantísimo de nuestras fiestas, que pone en el punto y seguido y viene a recordarnos que quedan solo 6 meses para nuestras fiestas mayores. Pero el espíritu de este acto viene constituido por lo que él significa, el cambio de capitanías. Atrás quedan nuestros capitanes 2017. Vosotros habéis vivido y disfrutado de todo un año de alegrías, nervios, llantos y emoción. Y no quiero dejar de dar las gracias en nombre de la asociación a todos vosotros porque habéis sabido afrontar con optimismo todos los problemas que hemos tenido a lo largo de este año y habéis hecho que los problemas sean menos y más llevaderos. Muchísimas gracias por vuestra predisposición, capitanes. Y es hora de dar la bienvenida a las Capitanías 2018. Capitanía Arqueros, Capitanía Cosacas, Capitanía Germans Esteve Tormo, Capitanía Zuaya, Capitanía Familia Rivera y Capitanía Alea Zairí. Todos vosotros tenéis el honor de representar a vuestras comparsas y portar vuestra bandera como símbolo de ello. Sé que será un año de nervios, emoción, ilusión, preparativos y más nervios. Pero ante todo os deseo que sea un año irrepetible e inolvidable. Irrepetible porque todo aquello que pasa queda en el recuerdo. E inolvidable porque espero de corazón y os deseo que ese recuerdo sea todo alegría, buenos momentos vividos y felicidad pura. Sense més, enhorabona, Capitans 2018, i a tots els presents vos desitge que gaudiu d'aquest dia. Moltes gràcies. Gràcies, Anna. Ella encapçala un grup de gent que composa l'associació de festes, que s'encarrega d'organitzar els actes dels nostres moros i cristians. Però la festa no seria possible sense tots els que la composem. Ens cal dir altra cosa que no siga agrair als capitans l'orgull en què representen a les nostres comparses. Agrair als músics, festers, que sense ells la festa no tindria sentit, i com no, al públic que és als carrers, per veure tots els actes. Moltes gràcies de tot cor i aquest aplaudiment va per tots vosaltres. Com no pot ser d'altra forma, anem a escoltar l'himne oficial de les nostres festes, el tercer centenari d'Octavi Quilis. Thank you.
Bé, així acaba l'acte i comença la festa. Que l'any fester que comencem avui vinga carregat de moments que ens quedaran gravats per sempre les nostres retines. Però sobretot, en tots vosaltres, capitans, us esperen moltes ploreres provocades per la gran felicitat. Quan passi, sabreu realment per què és tan especial i inexplicable aquest sentiment i per què tots desitgem que torni a ser 22 d'abril cada any. Enhorabona. Per acompanyar els capitans a baixar de l'escenari, ho farem amb Levita i Brial, del compositor Javier Ureña Andreu. Preguem al públic que no abandoni l'auditori fins que no acabe la peça. Ojito, eh? Per la comparsa Cristians, la capitania Arqueros. Per la comparsa Vizcaíns, la capitania Cosacas. Comparsa Estudiants, la capitania Germans Esteve Tormo. Per la comparsa Maros, la capitania Zuaia. Comparsa Marrocs, la capitania Família Rivera. La comparsa amb els artistes, la capitania Alea Zairi. Ara acompanyarem els capitans a la missa oficial del mig any en l'ermita de la Mare de la Salut. Molt bona vesprada, moltes gràcies per la vostra atenció. Espereu-vos, que encara no me n'anem. Que gaudiu d'aquesta nit i de totes les festes que avui ja comencen, sobretot esta nit en la Neon Party dels Moros. Moltes gràcies, fins prontet.